Bé, avui dels punts de la Junta de Govern vos no volíem destacar un, però després també vos volem informar d'un estudi que s'ha fet des de model de ciutat en relació a l'habitatge a Palma. Començam amb el punt de la Junta de Govern, vos volíem destacar el punt número 10, perquè estigueu situats, que és en relació a una nova subvenció que ja se va donar l'any passat, però és una nova edició de la subvenció per l'adaptació la dels taxis, perquè siguin taxis accessibles. El 2015, quan nosaltres vàrem arribar eh, en es govern, quan va iniciar el govern, vàrem veure que Palma no arribava en el percentatge mínim que estableix eh, la llei estatal, que és de tenir un 5% dels taxis de Palma adaptats per, per bueno, que siguin 100% accessibles. No arribàvem en aquest 5% i se va prendre una decisió des de mobilitat que és arribar en aquest 5% i fins i tot superar-lo, que és el que estem fent ara. Per això l'any passat i en guany s'han tret aquestes diferents solucions eh, subvencions de cara a els taxistes perquè puguin, per un costat, poder adaptar el vehicle que ja tenen o, per un altre costat, una subvenció perquè comprin un nou vehicle eh, per que, que estigui ja adaptat. El que hem aprovat avui eh, són 27 subvencions amb un, amb un import total de 30.000 euros que això eh, mos permet arribar a tenir 80 eh, taxis adaptats Eh, amb aquesta nova subvenció. Per tant, tenim un percentatge més elevat que aquest 5% que ens exigeix la eh, normativa estatal. Eh amb aquestes, amb aquestes passes estem demostrant que apostem per, un, per una mobilitat eh, més sostenible i perquè es, es se, els cos de, de taxistes i de taxis siguin molt més accessibles eh, per tothom. Aquestes subvencions s'aniran reeditant eh, durant tota la legislatura.